Doncs benvinguts un cop més al Cafè de les Telecos, un programa de l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació que patrocina Banc de Sabadell, que produeix Tertúlia Digital i que dirigeix la Sònia Maza, que avui no està amb nosaltres, està malalta, però tenim com a representació de l'associació el Salvador Ramon, director de l'associació i que has vingut moltes vegades al programa. Salvador, benvingut. Bona tarda. Tenim 4 convidats que ara a continuació presento, però saber que avui parlarem d'un tema que sempre és actualitat i que cada dia ens dona ensurts i ens fa prometre que a partir d'avui arreglarem tot allò que aniríem malament i que ens posarem en sèrio a protegir les nostres instal·lacions informàtiques. Estem parlant de la privacitat a la xarxa i la seguretat de la informació. Doncs ja, sense més, presento els 4 convidats avui. En Josep Puy és enginyer de telecomunicació i soci de Data Risk. Benvingut. Benvingut. També tenim el Ramon Arnó, advocat, expert en protecció de dades. En David Ribas, enginyer de telecomunicació i consultor a Deloitte. Bona tarda. Deloitte és? Es diu Deloitte? O Deloitte? Li direm Deloitte. Va, Deloitte, ok. Com diu Deloitte aquí. I, bueno, però per saber-ho. I en David Suárez, enginyer en electrònica i director de tecnologia de Nèxica. I, per suposat, el Salvador Ramon. Abans de començar, sempre ens agrada que us presenteu una mica perquè la gent que ens veu i ens escolti sàpiga per què esteu aquí, en qualitat d'aquí. Llavors, per l'ordre que vulgueu i en plan elevator pitch, si ens podeu fer una presentació cada un de vosaltres. Pues, si no... Jo mateix? Tu mateix. Bueno, jo sóc el responsable de tecnologia de Nèxica, que som un proveïdor de serveis d'infraestructura al núvol, que opera bàsicament a l'àrea d'influència de Catalunya, encara que tenim clients a l'àmbit nacional. El nostre rol amb el tema de la seguretat moltes vegades té a veure amb el manteniment de les plataformes, amb el hosting dels serveis d'empreses i és un rol bastant peculiar perquè moltes vegades som responsables d'aquesta seguretat. Llavors una mica mirem de col·laborar amb aquestes solucions. Molt bé. Bé, doncs jo soc Josep Puy i fa 10 anys vam cofundar Data Risk, que és una empresa centrada només en seguretat informàtica i el seu objectiu és oferir a particulars i a pimes una sèrie de serveis que normalment estan limitats a les grans empreses o corporacions. En aquest aspecte nosaltres fem des de peritatges judicials, hem portat casos d'espionatge industrial, temes de baralles, guerres entre socis, amenaces per internet, a particulars, temes molt forts i temes no tan forts, però diguéssim que nosaltres ens centrem això, a poder donar uns serveis d'assessorament i de vegades d'anar més enllà, moltes vegades en col·laboració amb advocats, per poder solucionar molts problemes que moltes pimes i molts particulars no saben com afrontar-los. Sí, realment és un servei útil pel que dius, però poc conegut en general pel públic, en general, potser els especialistes, per descomptat, que coneixeu. Sí, jo dic Ramon Arnó, soc de Lleida, em dedico des de fa uns anys a tot el que és el dret i les noves tecnologies. Com explica el Josep, doncs també donant suport a empreses quan hi ha conflictes o quan, en fi, s'han de plantejar que els conflictes no apareguin a través dels protocols d'ús de les tecnologies i també soc responsable de 2 projectes que segurament no coneixereu, un de la família digital, pensat per fer formació per pares, mares, fills i altre personal amb tot el món de la xarxa. Tenim una guia molt divertida que es diu les 20 normes per convertir el teu fill menor d'edat en un cibercriminal, que el títol ja diu en quin sentit està escrit. I també un altre projecte encara més divertit que es diu Caragol.cat, que es vaig dedicar fa un temps a recollir de quantes maneres es podria dir arroba en català. Teniu a la xarxa i ja per això també, en fi, treballo i faig consultoria. Molt bé. I... Bé, jo soc el David Ribas, jo soc consultor concretament de la part d'estratègia TIC i optimització d'operacions i doncs, sobretot a la part que toquem avui, doncs, jo diguéssim no he tocat tant la part tecnològica o tant la part d'infraestructures, sinó he tocat més la part de gestió i aquesta és la banda que fem consultoria nosaltres en temes de com implantar un sistema de gestió, com una organització s'ha d'adaptar per incrustar bé dins d'un comitè de direcció la funció i temes de continuïtat de negoci i d'implantació normativa. I Salvador, si et sembla, que ara que jo dic que tu ets el senyor de la casa, però també ens agradaria que ens expliquis una mica què és avui l'associació. Bueno, l'associació, que és coneguda amb la marca Telecos.cat,
i és el col·lectiu que aplega els enginyers de telecomunicacions, els enginyers electrònics i els enginyers multimèdia del nostre país. En aquests moments nosaltres, com és lògic, som uns enginyers molt transversals i per tant estem a molts àmbits i també estem en aquests temes que afecten directament la seguretat de la informació. Sí que és veritat que també tenim acords de col·laboració amb el Col·legi d'Advocats per fer difusió, hem fet jornades i també si es fan actuacions molt concretes tenim un llaç obert amb el Departament de Tecnologies del Col·legi d'Advocats perquè entenem que en aquest camp podem ser complementaris. Bé, per entrar en tema, una pregunta que no és pregunta, és potser una consulta. Si realment internet és un entorn tan insegur com últimament ens estan venent, o no és ni més ni menys segur que la vida normal, el que passa que potser a internet no prenem les mides que sí prenem cada dia, perquè fa molts anys que caminem per la Terra, però molts pocs que estem a internet. Us llenço la consulta. Bé, jo crec que internet com a tal és neutre. La fem segura o insegura nosaltres, amb les pròpies accions. Això és... I també he de dir que el concepte de seguretat, i amb això, ai, no me'n recordo el nom. Ramon. En Ramon ha fet molts temes familiars, estarà d'acord amb mi. Els conceptes de seguretat i privacitat que tenim nosaltres no són en absolut els que tenen les noves generacions. I per tant, és un tema molt relliscós. Jo diria que internet és molt potent. Tan potent que pot ser tan bona i tan perillosa com nosaltres vulguem, o com nosaltres ens deixem que sigui. En aquest aspecte és molt perillosa, però després també tenim la protecció de la massa. Els grans bancs de peixos són tan grans perquè un tauró veu un banc i no veu res. Ara, el que se surt d'allà, aquell ja és vulnerable. Vull dir, són tants que també és molt difícil. No sé, no voldria parlar més per deixar els altres contertulians, no? Però que diguin la seva. Sí, m'agrada això de diluir-nos en la massa, sí. Està bé. Sí, jo estic completament d'acord. Jo crec que és un tema de formació, de conscienciació, els anglesos diuen awareness, que en moltes altres, diguéssim, matèries a la ciutadania sí que està implantadíssim, no? Et foten anuncis per tot arreu de com has de conduir, com has de ser prudent, però en aquest temps ningú li explica a ningú pare com ha d'aplicar un control parental als seus fills, per exemple, de forma normalitzada, no? I jo crec que és més un tema de mal ús que no tant, diguéssim, a nivell tecnològic estigui ben protegida la xarxa. Estic completament d'acord. Parlant de pares i fills, nosaltres en diem l'exercici de la pròpia potestat a internet, no? És a dir, de quina manera els pares o les mares que tota la vida han estat educats en un món analògic o, diguéssim, territorial o físic, no? Com tots aquests conceptes de prudència, de vigilància, etc., com els transmetem als nostres fills quan l'entorn és totalment diferent, l'entorn és el de les xarxes. I aquí es dona una qüestió curiosa, que és que els pares coneixem les normes de circular, posem l'exemple que posaves tu, de circular per internet i navegar per internet, i de vegades naveguen poc, però els nostres fills donen moltes voltes per la xarxa i no coneixen les normes de circulació. Jo penso que també als fills hi ha un element clau que és l'entrenament, no? És a dir, els Mossos d'Esquadra quan fan xerrades, per ahí poso un exemple que és molt visual però molt clar, que és que tu en els fills pots, diguéssim, adoptar una posició d'ús d'internet de tres maneres, no? Que és quedant-te tu fora i enviant entre cometes els fills a la selva, com si internet fos la selva. Si tornen, doncs els portes a qualsevol programa que ets de la tele, tipus Fran de la Jungla, el nen que va estar a la selva perdut i ha tornat sol, i si no torna, en fi, compres un tros de marbre i te'n recordes d'ell. Ho pots fer al revés, deixar fora els fills a fora, entrar tu a la selva i al tornar transmetre l'experiència, o el que recomana que és entrar pares i fills, no? I veure una mica els entorns bons, els dolents. I finalment, una crítica clara cap al Departament d'Ensenyament i al Ministeri d'Educació. Jo dic en broma, quan faig alguna xerrada amb pares i mares i menors i amples, que internet no té cap futur segur, no? Perquè tingués un futur estaria incorporat als plans d'estudis dels nostres fills. És incomprensible que en aquest moment cap menor de 8 a 14 anys tingui, ja no es diu una assignatura completa, però almenys una matèria transversal on s'expliqui les coses bones i dolentes de la xarxa, no? I per aquí queda molta feina a fer, penso. Sí, jo veig que estic molt d'acord amb ells perquè la majoria de problemes de seguretat possiblement vinguin del mal ús que se'n fa. Ja ho hem dit, no? Jo estic molt d'acord. En principi falta educació, falta consciència del que s'està fent a la xarxa, de la privacitat. També crec que hi ha una problemàtica de regulació que no està ben feta, que les companyies que presten serveis a la xarxa no tenen un marc concret que protegeixi la informació que després la gent hi posa dins. Perquè aquí hi ha un tema de l'usuari,
però també hi ha un tema del servei que hi ha per darrere. I aquest servei com té que ser? Com s'ha de regular? I aquestes dades que els nois inconscients poden estar pujant, aquí té que haver una política concreta que estigui també, diguem-ne, corregint aquest efecte, no? I és que el que comenta ell, el perill principal és el que seria l'obtenció del perfil i l'ús d'aquest perfil que fan les grans empreses. Explicaré què és perfil, és a dir, perfil és un conjunt de petites dades que aparentment no tenen importància, però que totes juntes donen una idea molt, però molt acurada de com és la persona. És a dir, nosaltres estem contínuament, quan naveguem, enviant aquest tipus de dades, i les empreses, les grans, les recullen. I a més, després les poden tractar estadísticament i poden arribar a la conclusió de que les persones que veuen aquest tipus de web, que tal tenen aquest nivell econòmic, els interessa això, els interessa allò altre, i a part de que poden arribar a personalitzar perfectament com és una persona. És a dir, moltes vegades pengem petites coses, jo què sé, no? Al Facebook o tal, o estem només per saber ajuntant aquestes dades, que és possible, ja s'obté molta informació. I aquesta informació val molts diners i és el gran pastís que s'estan repartint les grans companyies de publicitat i Google i de però això potser no és un tema de seguretat, perquè el pitjor que pot passar és que em facin ofertes. No, el pitjor que pot passar és que facin un mal ús d'això. Exacte. O que creïn un perfil que no encaixes amb el perfil tipus d'una empresa d'assegurances, una entitat bancària o un hospital, per exemple, i dir, no, el perfil de consum d'aquesta persona que compra productes amb molt greix, amb productes alcohòlics i que denota que no es cuida bé, em porta a que no vull tenir-lo com a assegurat, per exemple, no? Amb dades que no s'han obtingut directament per part de la pròpia empresa. Però abans, jo recordo haver passat seleccions de personal d'estar 4 dies fent psicotècnics i proves. També t'analitzava. Sí. El que passa que abans es tenien que gastar els diners en analitzar-te i ara potser ho fan d'una forma automàtica. Invisible, que en el cas d'internet el tractament és invisible. En el cas que comentaves tu, no? Tenies davant la persona que feia la selecció i sabies qui et preguntava i què responia. I és diferent que tu siguis part activa que siguis una part passiva i no ho sàpigues. Sí, però... És a dir, la majoria de persones d'aquí uns anys els hi passarà com aquells que tenen ara 50 anys i van amb un tatuatge horrorós. Sí. És a dir, tot el que han anat abocant a la xarxa, allà queda. No, el que vull dir és que la xarxa té molts perills, moltíssims. Vull dir, i el problema és que tu t'obres a tot el món, però tot el món també s'obre a tu. I sempre hi ha algun malfactor t'espera. Sempre hi ha algú. Això és com sortir al carrer, no? Sense cap mena de consciència. I sobre les grans temes de seguretat, com a persones no hi podem fer gran cosa. Ja ho fan Google, ho fa Microsoft, ho fa qui sigui. Ara, sobre les petites coses, aquí sí que podem fer. El que podem fer és això, ser conscients del que hi ha i no, almenys, no deixar-ho fàcil o saber a què t'exposes. Després tu lliurement faràs el que vulguis. Però vull dir, no, és un tema d'educació, realment és una disciplina molt nova i no hi ha educació al respecte, perquè la gent a internet són exhibicionistes, o sigui, no? El perfil normal d'una persona de Facebook és explicar tot el que fa i vestir-se com es vesteix. Bueno, hi ha l'anècdota aquella famosa d'una pàgina que van treure, no sé on, a Suècia, uns cachondos, uns divertits, que era ¿dónde robar este fin de semana? I el que feien és empantinaven Facebook i quan tu deies que anaves a la torre que tens a Vallirana, doncs deien, mira, a casa d'aquest no hi ha ningú. Una cosa mitja en broma, però aquesta pàgina va existir, no? Bueno, jo potser volia preguntar, ja per una seguretat més física, no? El que deies tu. Clar, suposo que tots nosaltres, quan hostegem una pàgina, busquem algú allà a internet i una empresa de hosting. Què hem de mirar? Has dit alguna cosa com que les empreses també tenien que tenir unes proteccions. Què hem de mirar quan contractem un servei on hostejar les nostres dades, sobretot? Bueno, nosaltres almenys que mirem el preu, que la companyia sigui més o menys creïble i poca cosa més s'acostuma a mirar. És molt important tenir en compte les consideracions de seguretat, perquè al final les dades de les empreses o particulars també, ara parlàvem del perfil i de la privacitat, això pot ser molt important per tu o poc, però l'important és que tu sàpigues qui té aquestes dades i què se'n fa d'elles. Tenir clar on estan les teves dades, que un tercer se'n fa responsable, però que fa el que tu consideres que ha de fer i no el que vulgui, perquè les dades les pots tenir al núvol i això no pot tenir cap problema,
però hi ha una regulació espanyola que marca un tractament de la informació en funció de les dades que continguin, dels fitxers, i això s'ha de gestionar adequadament. Llavors, s'ha de mirar que el proveïdor en vas tingui una descripció exhaustiva del tractament que en fa d'aquesta informació. Quines mides de seguretat t'està oferint. Això és molt important, perquè els serveis al núvol en general no en parlen d'això. És un tema molt transparent, aquí tothom assumeix que se'n fa un ús correcte per darrere, que hi ha les mides adequades, però això és només una hipòtesi, no està descrit. Això s'ha de concretar i s'ha d'avaluar bé. Però, en definitiva, ara et faré una pregunta així. Vale, estem en una companyia amb unes normes de seguretat increïbles, però en definitiva no depenem d'un programador que treballa a aquella empresa que si li creuen els cables aquell sí que té accés, perquè és qui està tocant el sistema. O sigui, en definitiva, al final estem en mans d'un xaval, per dir-ho així, que un xaval o un sènior, però... Els serveis tenen moltes parts, no? I una part, com deia abans el David, és la gestió i la metodologia de gestió. Hi ha certificacions de seguretat, hi ha metodologies, hi ha compromisos, acords de confidencialitat entre els treballadors i les companyies, i allà marquen quines pràctiques pots fer, quines accions no pots fer. Aquí hi ha uns compromisos de la gent que té accés a les dades i que la companyia se'n fa responsable. I no hi ha cap certificació, o sigui, igual que hi ha ISOs de qualitat, no hi ha certificació en seguretat? Sí, la 27.000. Sí, tant. I tant. Però de totes maneres, això que comenteu, clar, això a més de que internet és molt potent i les empreses que fan hosting o housing han de tenir unes mesures de seguretat, però esclar, amb l'aflorament dels dispositius mòbils ens trobem que hi ha xarxes wifi, xarxes bluetooth que són vulnerables, que la gent no ho sap, que entres en un restaurant i potser aquell wifi està físicament funciona molt bé, robust, però no té prou protecció. I per altra banda, també hem de dir que totes les persones que inclús que no fan servir, que hi ha poca gent, però que no fan servir aquestes noves tecnologies, també estan en el circuit, perquè totes les persones avui en dia en qualsevol empresa hi ha una LOPD que s'ha de fer i tothom ha de fer un consentiment de que coneix quines són les seves coses i per tant, si troba anomalies en tema de protecció de dades, ja sigui sobre un document escrit o sigui en temes d'internet, doncs també ho ha de comunicar-ho. Per tant, a totes les empreses hi ha responsables de seguretat o comissions de seguretat, a les administracions públiques, si no hi són, hi han de ser-hi, i per tant la seguretat de la informació que estigui allà allotjada sigui invulnerable és un tema, però també la seguretat de les persones, això que deies tu, hi ha d'haver una persona, però aquella persona ha d'estar compromesa i sap que si incompleix allò té un problema penal. Per tant, això sempre acaba sent així a tot arreu. Però a més, ara jo aniré una mica més endavant. És a dir, el que vindrà ara, i ja està venint, és el que es diu les comunicacions desateses. És a dir, s'implantar-li un xip de telefonia mòbil o qualsevol catxarro de domòtica per entrar en una porta, per lo que sigui, i que es comunica de manera imperceptible amb tu i que no està gestionat per ningú, per la casa, i que pot ser tranquil·lament piratejat i craquejat i es pot obtenir moltíssima informació. És a dir, el creixement del que es considera les tecnologies desateses es preveu que sigui exponencial. És a dir, cada vegada més nosaltres anirem a que qualsevol trasto de la casa tindrà el seu dispositiu de comunicació mòbil que no es connectarà a cap companyia, sinó que estarà interrelacionant amb els altres, diràs pugem la temperatura, baixem la temperatura, vull parlar per telèfon, ara vull fer el no sé què, és a dir, això està arribant. I aquí ja hi haurà un altre grau de dependència, no? A veure, davant d'això, hem de pensar en perspectiva, vull dir, els nostres avis i besavis, els cotxes a motor, eren la mort. Vull dir, eren una cosa, vull dir, creuar la carretera i per nosaltres ja no ho és. Hem de ser optimistes en aquest aspecte i pensar que les noves generacions aniran assumint. Ara, que hi ha un problema molt gran de seguretat d'internet, és veritat. Que és un problema jurídic en molts casos, és veritat. Hi ha crims que es fan per internet, per exemple, de temes d'estafes, que es fa l'estafa a Espanya però els diners no surten d'Anglaterra, per tant, com que no han vingut aquí ni han marxat, però s'ha fet aquí un buit legal o aprofitant la llei de Jersey, em sembla que era el que sigui, i ho saben perfectament però no poden fer res. És a dir, internet, com que és una eina molt potent, permet a una persona amb mala imaginació, diguem, fer barbaritats. Una altra pregunta, perquè jo crec que d'alguna manera la seguretat encara no és un problema a les empreses, bueno, no el perceben o no dediquen
els mitjans que haurien de dedicar. Llavors, és un problema d'aquí, del CEO, del CIO, dels dos, però clar, un és el que paga, l'altre és el que... A qui us adreceu? Qui creieu que a qui ho hauríem de sensibilitzar? Gerència. Jo crec que depèn del tipus de companyia, però i del que li apliqui i del tipus d'estructura de negoci que tingui. Però jo crec que és un tema de companyia pur i dur. I tu quan mires la maduresa de com es gestiona la seguretat d'informació en una companyia, una de les coses típiques que mires és això ho porta el CIO o ho porta el gestor de riscos corporatiu, d'aquí penja, no? És a dir, ho porta informàtica com una cosa més dins del seu calaix de sastre o ho porta... Hi ha un tio al comitè de direcció que és el gestor de risc, el Corporate Risk Manager, que no està embegut amb el suport de TIC, però igual que el de suport del Risk Manager de finances. Depèn de com estigui integrat i de quan més amunt i d'on penja, aquí ho pots veure, jo crec que és un tema corporatiu. I el fet de tenir-ho com més amunt ho tens, el que comentava abans aquí el company, no? Abordes més coses a nivell de companyia o n'abordes menys. És a dir, tu pots dir, això és un tema pur i dur tecnològic, anem a securitzar les infraestructures, o ho veus amb una visió molt més àmplia, que va des de la part legal, la part normativa, sí, la part tecnològica, però la part de conscienciació de les persones, perquè majoritàriament per on punxem és, per de manera intencionada o inintencionada, filtracions de dades en passen a totes les empreses. I això no és un tema tècnic, no és un tema TIC, és un tema corporatiu. Això que comenteu, això és exactament igual que la implantació de l'emprenedoria o de fer nous negocis dintre d'una empresa o la implantació de noves tecnologies dintre d'una empresa ha de ser top-down. Si el de dalt de tot no s'ho creu, es begut oli. Quan tu vas a una organització i et deriven a l'informàtic, que és el mecànic que està allà posant cables, allà es frustra l'acció. Però a banda d'això, avui en dia internet ha favorit també, perquè les tecnologies han avançat, tenim ordinadors que tenen una capacitat de gestionar la Big Data, això que deies tu és la mineria de dades, no? De fer i buscar perfils i fer seguiments, però per altra banda hi ha la gran explosió de Smart Cities, que això també sembrarà les poblacions de sensors intel·ligents que faran aquestes comunicacions que deies tu, però ja a nivell municipal, intermunicipal i comarcal, i per tant sí que hi ha una gran explosió d'informació que estarà viatjant per l'espai que pot ser fàcilment capturable, no? Llavors aquí també s'haurà de ser molt valent a l'hora de fer un estudi, conscienciar el jovent. Penseu que al final el més important és la formació bàsica. O sigui, un pot ser enginyer, pot ser advocat, pot ser polític, però si té una bona formació bàsica tenim una persona i aquesta persona després desenvolupa. Si no cuidem la formació bàsica i per tant el Departament d'Ensenyament, abans es deia d'educació, a mi m'agrada més educació perquè per educar s'ha de ser i saber, per ensenyar només cal saber, doncs jo entenc que també hauria de fer un esforç per implementar no només l'ús d'un ordinador, sinó a més també de ser en l'ús, ser èticament correcte. No? Vull dir, penso que aquí s'ha de fer un esforç. També. Totalment d'acord, sí. Però és una lluita, ja et dic, jo faig xerrades i conferències de quan en quan a escoles, i a vegades amb gent d'ensenyament i ho veuen molt lluny, és a dir, que només veuen la xarxa com a risc, els ensenyarem a configurar-se la contrasenya com a molt i a fer una còpia de seguretat i a partir de les oportunitats, no? És a dir, hem de conèixer 4 normes bàsiques de comerç electrònic, com funciona un navegador web, no? Pues, ho veig molt lluny encara, a no ser que per la pressió social, que és com funcionen les coses en aquest país, no? Si demà hi ha 25 menors imputats per no sé quants delictes i hi ha una pressió social molt gran perquè veiem que la cosa està... És qüestió de parlar, si coneixeu fiscals de menors o jutges de menors i tenen l'oportunitat de parlar en petit comitè què és el que estan investigant i instruint a nivell de whatsapps i temes de navegació per internet, penso que algú hi haurà algun moment que es posarà, agafarà el brou per les banyes i dirà endavant, però jo estic desesperançat, no sé que hi hagi una pressió important. Un altre tema de la seguretat, evidentment, que ens afecta a tots, és el login i el password. El famós password. Però cada vegada que hi ha un accident d'aquests que algú captura 1 milió i ho publica, resulta que el 80% eren 1, 2, 3, 4, 5 o el meu nom. Com és possible que encara la gent, i amb dades potser més sensibles que una compte de Facebook, continuï no donant cap importància al tema de la clau? Ara ja hi ha empreses que t'obliguen, majúscules, minúscules i números, però... Sí, per això, per la pura llei de la massa, com que mai ha passat, és com tu vindria a ser la loteria de Nadal al revés, sempre hi ha algú que li toca però sempre és un altre i així anem fent
I amb això, si hi ha una bona normativa, per exemple, si els ordinadors i amb els servidors ja incorporen l'obligació de que hi hagi una política adequada al nivell de les persones, perquè si tu poses una contrasenya massa rígida, el que passarà és que al final la gent se n'oblidarà, estaran continuant parlant i acabaran enganxant-la a la pantalla o fent qualsevol cosa. És a dir, has de fer el màxim que permeti el nivell, diguéssim, sociocultural de l'usuari sense conflictes, perquè la seguretat, ara anem a la part professional, una definició així una mica d'estar per casa però molt pràctica, és un estat d'ànim que et dona una tranquil·litat raonable a un preu raonable. És a dir, si vols massa seguretat, tindràs molta despesa i molt mal rotllo. El mal rotllo és directament proporcional amb una empresa a les normes que posis. Has de trobar sempre un equilibri. I has de tenir en compte també, estem parlant molt de confidencialitat, però hi ha altres dos paràmetres que són molt importants, que és la integritat de les dades, el falsejar no, i la disponibilitat, el poder-les tenir, poder-les recuperar. Moltes vegades no és un tema de confidencialitat i integritat, sinó molta gent vol recuperar les seves dades, les vol treure allà i no pot. Un tema de disponibilitat. I parlant dels tres paràmetres, de disponibilitat, integritat i confidencialitat, què és més segur? O què ens aconselleu? Tenir el gran data center a casa i amb un CIO o tenir-ho al núvol amb una companyia superespecialitzada? Clar, però ara ha aparegut el núvol. I el núvol ens dona l'oportunitat de realment que ens gestionin tot des de fora. Jo crec que és purament competencial, depèn de la competència que tinguis tu dins de la teva companyia o si realment t'interessa per un nivell de costos o que allò per tu no és el teu core business, dius, bueno, ho subcontracto sempre i quan m'agradin les polítiques, les condicions siguin bones i faig una seguretat subrogada. Ara, si jo tinc un gestor boníssim i un tècnic molt bo i fan un bon tàndem i a mi em garanteixen una bona disponibilitat, sobretot perquè les operacions per mi són molt importants, depèn de la companyia. I l'acord de nivell de servei que tu apuntaves abans, però de vegades mirem el preu, mirem on està situat físicament el hosting, no? Però els advocats el que mirem és, si estic desconnectat de la xarxa, el que em fa el hosting durant 3 dies a cap d'un mes, no? És a dir, quin és el cost que això té per mi, no? Que em tornaran el 10% del rebut del mes de desembre o tinc dret a reclamar els talls de perjudicis. L'acord de nivell de servei moltes vegades es veu un 99 i dius, mira, ja està bé, no? Si fas números, dius, a partir de la coma cap a la dreta no és el mateix un 9 que 3 nous que has de tenir un 98. Molta confiança en el proveïdor i això és el que deia el David, no? S'ha de tenir clar si tu tens les competències o no tens les competències. Els proveïdors al núvol tenim moltes eficiències d'escala, tenim tecnologies amb cost més baix, tenim especialistes que certes empreses no poden tenir accés, certes operatives i certs controls. Per exemple, la setmana passada va sortir una nova vulnerabilitat al núvol, va fer molt de soroll al Shellshock i diguem-ne, si tu tens recursos per actualitzar tot això ràpidament i especialistes, doncs, evidentment no aporta valor tenir-ho fora, però tenir-ho fora i que t'ho facin automàticament a les 24 hores de vulnerabilitat i tot això, evidentment és una descàrrega d'una funció que no sigui estratègica per tu. Sí, però ens queda un minut. Si ens hem deixat, que ens hem deixat moltes coses, alguna cosa, una que creieu important, traieu-la ara. Hem d'estendre a la propera reforma a nivell europeu de tota la normativa, perquè això és el reglament que serà aviat. Penso que serà un punt, diguéssim, de valor a tenir en compte. L'important és la persona, sempre. I la tecnologia és un mitjà, i com a mitjà pot ser bo o dolent, però som nosaltres, que encara tenim un control sobre nosaltres mateixos, petit però hi és. Sí, hi ha una cosa que també m'agradaria preguntar, però sí que no queda temps, que és, per moltes mides de seguretat que prenem, què passa amb l'enginyeria social? O sigui, amb la picaresca, digue-li com vulguis, que és una de les fonts de... la qual és forma part de la seguretat, és a dir, un bon pla de seguretat també incorpora aquests sistemes. Sobretot a nivell d'empresa hi ha el que es diu interessos creuats, i m'explicaré. Jo treballo amb ell i la meva dona treballa a la competència. Jo estic amb un càrrec tècnic que no tinc cap mena d'importància, però la meva dona està amb un càrrec comercial. Jo li vaig passant els informes i hosti, què passa? Aquella gent m'estan matxacant totes les ofertes. Com ho quadres, això? Doncs passa. Enginyeria social, interessos creuats. Bueno, sempre, Salvador, hem arribat al final. Molt bé, jo només volia dir que s'ha de primar també que si fem
Ara s'ha posat de moda treballar molt al núvol i tot això, però hem de primar les empreses que estan ubicades al nostre país, perquè al final cap són postos i llocs de treball nostres, perquè és que si no ho estem posant tot a l'estranger i al final aquí serem uns subsidiaris d'una tecnologia que ja ens ha passat amb el GPS i que no es passi amb aquestes tecnologies. Fi de fi, tu ets el que tens el poder de convocar una continuació d'aquest programa, perquè realment crec que estàvem tots just començant quan hem arribat al minut 30. Estem preparant una jornada que és Quality en seguretat. Em sembla que, no sé si esteu al corrent d'aquest tema, està previst pel 13 de novembre. Ho farem conjuntament amb el Col·legi d'Informàtics i amb el CTECNO, per tant, estem treballant aquest tema. D'acord, doncs gràcies a tots i fins una propera ocasió. Gràcies.